Anem a necessitar 2 golls de plàstic i han de ser de plàstic perquè si no se podrien trencar si foren de vidre. Dona el mateix quin tipus de plàstic siga. Canviarà la sonoritat si són de plàstic més fi o de plàstic més dur. Però el que importa és que puguem agafar-los amb facilitat, que no siguin massa grans perquè si no les nostres mans no ajustarien. Primera part. Han de començar els gots alineats. D'acord? Anem a combinar percussió amb els gots i percussió damunt de la taula. Les mans damunt de la taula i els gots en línia. Hem d'agafar un dels dos. Jo vaig agafar aquest que se veu millor. I amb una mà, la que vulgueu, comencem fent 1 a un costat de la mà i 2 a l'altre costat. 1 i 2. I ara, amb les dues mans, ti, ta. I repetim. 1, 2. 1, 2. Ti, ta. Val? Primer amb una mà i després l'altra. Seria 1, 2. 1, 2. Ti, ta. I canviem de mà. 1, 2. 1, 2. Ti, ta. Altra vegada. 1, 2. 1, 2. Ti, ta. I 1, 2. 1, 2. Ti, ta. D'acord? Ara anem a repetir-lo amb música per veure com quedaria. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got... Segona part. Hem acabat i tenim les mans ja en els gots. La segona part seria 1, 2, 3, 4, ti-ta, ti-ta. I repetim 1, 2, 3, 4, ti-ta, ti-ta. 1, 2, 3, 4, ti-ta, ti-ta. 1, 2, 3, 4, ti-ta, ti-ta. Anem a veure com seria amb música. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet, I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the light. Tercera part. Hem acabat, continuem en els gots amb la mà i ara alternarem d'aquesta manera. Damunt del got, damunt de la taula, damunt del got i canviem de mà. Damunt del got, damunt de la taula, damunt del got, canviem de mà. D'aquesta manera. Hem de colpejar amb el candoner del got, val? Per a que sone d'aquesta manera. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Repetim. I anem a veure com seria amb música. We rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine. 4. La part quarta, després de fer la 3, que és aquesta, farem 1, 2, 3, 4. I ara, palmes, taula, palmes. I tornem a agafar els gots. 1, 2, 4. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I en l'última serien 5 vegades i la següent ja preparem els gots i les mans. Anem a veure com seria amb música. Com que ja hem vist per separat les diferents parts que anem a recordar, ara les farem totes seguides. La primera, tenia que començar gots en línia, mans a taula. 1, 2, 3, 4, i canviem. 1, 2, 3, 4, 4. Segona part. Val? 1, 2, 3, 4. I així 4 vegades. Tercera part era 1, 2, 3, 4. Canviem així. Vale? I la quarta, que ja tenim els gots en les mans, 1, 2, 1, 2, 2, 3, i 1, 2, 3. 5 vegades i l'última preparem de nou els gots i les mans. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on, all those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Come on. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally.